Adéu. Els coneixements que hi havia sobre arquitectura militar tant dels regnes cristians com dels regnes musulmans. Aquí s'hi aplica tots els coneixements en defensa i els apliquen a Montsoriu. I ja veieu doncs, les tres línies de defensa que hi havia marcades amb aquests protegits pels merlets amb dos passos de ronda superiors. Un cop s'acabin les obres aquí, el que tindrem és el que us he explicat abans. Aquesta serà una sala que es podrà dedicar a diferents usos, que tindrà un doble tancament, un tancament en vidre interior i un tancament extern amb aquestes lames de Corten que vindran a simular el volum que tenien les muralles. Aquí veiem just al davant nostre la torre principal del castell, la torre de l'homenatge. Ara té conservats 16 metres d'alçada. En origen podria haver tingut un parell de metres més. Ara el que farem doncs serà pujar cap a la part superior. Aquí veiem bé l'estructura de terrassa, d'arc fortificat i també reforçar tot el sistema d'accessos i de punts més dèbils que tenia el castell. Retallen la roca, rebaixen el nivell del terra i amb altres habitacions ho farceixen i pugen els nivells, l'alçada que volen construir tot aquest pla. Per això en un bas diu que Montsoriu és l'exemple del millor castell gòtic que tenim avui en dia a Catalunya i dels més importants a la Mediterrània occidental. Molt bé. M'ajustar. Jo sé la bota.